Qué volumen, ¿eh? No, pero me refiero ahora aparte de aquí en el pueblo, en viviendas, pues en la parte alta han vivido como de viviendas y en la parte baja, pues todo lo que son bajos, jardines y sobre todo pues también lo que son aceras, calles, caminos rurales están también muy mal, todas las barrancadas están... Lo hemos venido viendo por el... En infraestructuras. La infraestructura está producción va a ser mínima del año. En arroz mucho más. La producción mínima no, yo creo que se pierde toda la cosecha de este año se pierde y alguna parte de alguna parte en alguna parte. Bueno, la parte del sur yo creo que cosecha todo. Eso lo hemos visto, que está bastante inundado. Y el bogado pues en algunas zonas se va a perder también, sobre todo lo que son plantones pequeños, lo que era algo grande seguramente va a resistir. Pero plantón pequeño, aquí es el problema que ya en el 87, en el 82, en el 87 tuvimos riado, y claro, pila los todavía muy jóvenes, y no sabemos si van a resistir. Vamos a ver. Vamos por la parte de arriba y luego mínimo. subimos 4 que hay una parte ahora que hay que hacer. El concejal Puyo tú delante. ¿Puedo delante yo? ¿Sí para ir por donde vamos a ir? ¿Sabes? ¿Yo subí delante? Si no está muro, no queda ninguna casa. Aquí lo que nos puede dejarse así. Cuidado con el charco. ¡Hala! La corriente. Saltaban ahí por tipo de trampolín aquí esta zona de aquí. Sí, no, claro, sí. Pero hemos aprobado una actuación de 225 millones para asegurar todas estas rocas que hay aquí. Hay un poco de desprendimiento. Este año pasado llegó uno, 2 metros de metraje. Aguantando ahí, Esto va a conseguir. Cuidado en el coche. Ahí. ¿Qué tal? Un desastre tremendo. ¿Están dentro cuando llegó el agua? Mi hermano estaba, lo pidió que fuera como un pedazo casi de mapa. Toda la pared de allí de atrás. ¿A que entró por detrás? Sí, a través de un relleno que hicieron ahí en unas cuevas y tal. Pues ha venido toda el agua aquí y no se ha hecho. ¿Y ahora dónde están viviendo? Ahora actualmente mi hermano está en casa de otro hermano, pero... ¿Pero lo tienen resuelto? Sí, de momento sí. No lo arreglamos, ¿eh?
De momento sí, no, el problema es solucionar esto. Nosotros lo solucionaremos, Porque Ahora hablaré con esta misma tarde con el Consejo de la República, así que venga mañana el director general a ver si a evaluar los daños. estamos limpiando un poco, por lo menos poder abrir la puerta y algunos efectos. Todo hecho polvo, hay un animal de agua. Y está por lo menos 2 o 3 camiones de agua. Creo que Abre atrás. donde calculamos que estará la mayor parte del daño producido, porque en la parte afectada, que es una parte muy importante del término municipal, estimamos que la cosecha se va a perder y en algunas zonas donde el arbolado no esté suficientemente desarrollado, pues también se va a perder incluso el arbolado. Y cosecha fundamentalmente de cítricos. Todo cítricos, sí. Y luego hay también En su daños mayoría. en la población, hemos observado en las infraestructuras del Sobre todo en las infraestructuras, en la población, pues prácticamente cada ciudadano está procediendo a la limpieza de su casa, diríamos, ¿no? Y los daños sí se han producido por los enseres que hayan podido ser afectados, pero sobre todo, como se ha podido observar, pues en las infraestructuras, tanto deportivas como caminos, aceras, arbolado, mobiliario urbano, etcétera. Tenia una avaluació aproximada de quant heu perdut? Pues no, és molt pronte i ara el que estem treballant és per a reposar tots els servicis i restablir la normalitat quant antes. La segona fase ja serà la de valorar el dany produït. Però aneu a demanar alguna situació especial? Sí, s'ha demanat esta matí, s'ha convocat esta matí a les 9 del matí un ple extraordinari i urgent de l'Ajuntament per a sol·licitar la declaració de zona catastròfica, remitirà a l'organisme competent i esperem que decidís que en breu concedim aquesta declaració de zona catastròfica. Sí, a tal efecto, entonces los agricultores afectados por las lluvias enviarán al ayuntamiento la evaluación de los daños. Pues, bueno, en principi esperem que sí, no? Que envien la valoració dels danys. Alguns d'ells ja, per sort, ja n'hi ha una conscienciació de que l'agricultor té que assegurar les seues collites i, clar, aquells que hagin assegurat les seues collites tindran menys pèrdues que els altres, però, en fi, des de l'Ajuntament anem ara a centralitzar, s'ha creat una comissió especial des de l'Ajuntament que centralitzarà la valoració tant dels danys a nivell d'infraestructures com dels produïts en el camp, en el mobiliari urbà i en els edificis públics. Ya en el año 87 hubo una riada, ¿estos daños podrían ser superiores a los de entonces? Sí, segur que sí, perquè a nosaltres sempre, tant en el 82 com en el 87, la riuada sempre s'ha produït per al creixement del riu Xúquer, mai per al desbordament del nostre riu. Doncs, en aquesta ocasió, a part de la inundació, de la part inundable del terme municipal, diríem, i la platja, doncs han patit tot això que estem veient així en el poble, que mai s'havia sofrit. La platja quina és la situació? Perquè hem sentit que era inclús pitjor que així, En no? la platja no, en la platja mai han estat pitjor que així. A la platja l'Àuia, dins del mal, no? La sort és que allà l'Àuia plega mansa i el que sí que n'hi havia era una impossibilitat de transitar per allí. Però el que ha sigut perill per a les persones en la platja no s'ha produït en ningú moment. L'únic és que fins ara pràcticament estan incomunicats, sols es pot accedir allí en todoterrenos o en vehículos pesats. Pero situaciones han manejado ya están comunicados. Sí. Allí en ningú moment, quan ha hagut alguna situació d'emergència o de perill per a alguna persona, per exemple, esta matí una persona que estava a la platja li s'ha trasladat a diàlisis, ahir des d'ací no teníem eixida per ningú puesto i en l'helicòpter van trasladar a una dona que estava a punt de donar a llum. Situacions d'aquest tipus, però que han sigut totes ateses en normalitat i no hi ha hagut, de moment que sapiem que lamentar ningú tipus de desgràcia per això no. Es decir, que sin evaluar materialmente los daños superiores a la riada del 87. Mucho más. Sí, la consellera està allí. Serà un helicòpter? No cap helicòpter ara, no?
Marjal, Golfo Groguet, sí, Montañeta del Groguet, así. Ahí no sé si arribarà, perquè tot està encharcat encara, Sí, està ple d'aigua, tot. Ple d'aigua, sí. L'aigua allà. Jo crec que quan s'acabi esta estrella podrà entrar esta vegada. Sí? Sí, fíjate, Serà un moment que... un motor así, ¿no? Había estado en la Guardia Civil en marcha de los motores. motor y le llevaban el tapón. Víctor Juan. Baja el helicóptero aquí, como no aguante bien la cámara. Esperamos ya para comer. Dentro de 2 o 3 horas se podrá bajar. Sí, 2 horas, ahora con un todoterreno, 2 horas con cualquier vehículo. Yo he oído decir que estaban o bien ustedes o bien... Unes 200 persones s'han hagut d'evacuar entre ahir i avui a Tavernes de la Valldigna, entre la carretera que enllaça el poble i la platja, la Creu Roja del Mar i helicòpters de la Generalitat continuen buscant per si encara queda gent aïllada. És molt prioritari treure la gent més que queda. És molt més prioritari treure la gent. I cases de camp. ¿Y el móvil? En intervals diferents hi ha hagut precipitacions intensíssimes com són en només 18 hores els 525 litres per metre quadrat que ahir es registraven a Simat de la Valldigna o en les últimes 24 hores fins a les 8 del matí els 420 litres per metre quadrat que han registrat a Dénia. Unes pluges molt intenses que en un parell de dies volen dir han deixat precipitacions acumulades de més de 600 litres per metre quadrat en alguns punts. Anem ja a veure aquestes pluges de les últimes 24 hores. Fem un repàs a les més importants i ahí tenen els 446 litres per metre quadrat de Pinet. Això són pluges, insistim, de només les últimes 24 hores, fins a les 8 del matí. A 420 litres per metre quadrat era la pluja registrada a Dénia. A Gandia en tenien 305, a Barxeta 276, a Cullera 212. A Llutxent la pluja acumulada en 24 hores era de 208 litres per metre quadrat, a Oliva de 197 i altres pluges de la jornada eren els 193 litres per metre quadrat de Corbera, els
els 160 litres per metre quadrat de Pego o els 148 d'Alzira. A Tormos n'han registrat 128 i a Xàbia 120, mentre que a la Pobla del Duc, a les últimes 24 hores, fins a les 8 del matí, havien recollit 133 litres per metre quadrat. A Enguera la pluja era de 103 litres. Més pluja, 93 litres a Gata, a la Marina, 91 al Gemesí, 87 a Cotes, 75 a Bolbaite, en Alberic n'han registrat 75, 71 a la Pobla de Vallbona i a Alacant la pluja de les últimes 24 hores ha sigut de 41 litres per metre quadrat. Encara podrien continuar amb més precipitacions registrades les últimes 24 hores, moltes superiors als 50 litres per metre quadrat. Només s'ha quedat fora de la pluja de les últimes hores la zona de l'interior, tant de València com de Castelló, així com també a les últimes hores la zona interior d'Alacant, on per cert, de totes maneres, ha plogut en les últimes dies i de fet de manera moderada en alguns punts, cosa que ha sigut molt d'agrair. Així tenim el mapa de les pluges totals des que va començar a ploure fa 4 dies i pràcticament totes concentrades en els 2 últims dies. De fet, destaca per damunt de tot aquests 648 litres per metre quadrat registrats en apenes 2 dies a Simat de la Valldigna, la Safor. Destaquen també els 521 de Benifairó, molt a prop. De fet, aquesta ha sigut l'àrea més afectada per les pluges intenses i on les inundacions han sigut més importants. A la zona de Gandia, al voltant de 400 litres, al igual que a Pego. A Denia, en estos 4 dies, 445 litres per metre quadrat. Pluges fortíssimes que, insistim, han afectat preferentment les comarques de la Safor i de la Marina. També ha plogut molt a tota la zona de les comarques centrals, inclús en les zones més interiors, com mostren aquests 254 litres per metre quadrat de la zona d'Alzira. Més cap al nord destacaven els 160 d'Enguera, la Canal de Navarrés, una zona on habitualment no és afectada per aquestes situacions, però que en aquesta ocasió també ha rebut molta aigua. 115 litres per metre quadrat de la pluja acumulada dels últims dies a Ontinyent i 184 a la zona de Carrícola o 165 a Bèlgida, a la Vall d'Albaida, eren altres dels valors acumulats dels últims dies. Ja poden veure com la pluja s'ha concentrat bàsicament en aquestes zones, perquè a la resta ha plogut en alguns punts de manera considerable, com destaquen aquests 70 litres de la zona d'Orihuela, on feia ja temps que no plovia i on estaven desitjant que vinguera aquesta aigua, i el 64, al voltant de 64 de la ciutat d'Alacant, però ja no es poden comparar amb els més de 600 litres registrats en punts de la Safor. 75 a la ciutat de València, 97 a la zona de Godelleta, en total, al voltant de 25 també a les zones de l'interior de Serrans i al voltant de 61 a la ciutat de Castelló. Este seria el resum de les pluges dels últims dies. I parlant ja de previsió, hem de dir clarament que la situació tendeix a millorar. A més, de manera molt ràpida, avui encara plovia a primeres hores del matí, però tot pareix indicar que les pluges aniran minvant de força, d'intensitat i de distribució. De fet, ja afecten a poques zones i que en general a partir de la vesprada inclús és fàcil que ja puguem veure alguns clars que tendrien a generalitzar-se demà. Tot això ho podem veure a la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat, on per cert els núvols d'ahir encara són ben presents, afecten bona part de la península, tota la zona del Mediterrani oriental i en general podem apreciar perfectament com el centre de la borrasca en superfície ja es desplaça cap al nord-est de la zona del Mediterrani. De fet, ja te podem dir que hi ha hagut alguns clars a les comarques centrals, també al sud, i en aquests moments la zona més activa es troba situada sobre Catalunya i al nord de l'arxipèlag balear. A pesar d'això, avui encara tindrem un dia cobert i no seria estrany que encara hi haguera algun ruixat més, però ja de caràcter dèbil, res que veure a les precipitacions dels últims dies. Al mapa isobàric previst per a demà al migdia tornem a destacar ja que la borrasca s'allunya definitivament i deixa pas a l'entrada de vents amestralats o atramuntanats a partir de demà. De fet, tornarà a estabilitat ràpidament a mesura que aquests vents vagin canviant, cosa que ja s'ha notat avui en algunes comarques. De fet, la previsió per avui ens fa parlar d'un dia encara ennuvolat, sobretot a les comarques costaneres de la meitat sud, on hi pot haver algun ruixat de caràcter dèbil, hi ha coses esporàdiques i sense massa importància, però també amb clars a partir de la vesprada preferentment que aniran avançant de sud cap a nord, a mesura que els vents vagin canviant a mestral al nord i a ponent a la meitat sud, uns vents que seran entre fluixos i moderats. Les temperatures màximes avui tendiran a recuperar-se, especialment allà on finalment isca el sol. Per a demà la situació canvia totalment. De fet, ja tindrem sol, sobretot a les comarques del sud. L'administració per a crear un front comú amb vista a cobrar de les assegurances en un termini màxim de 15 dies i per a demanar crèdits a baix interès i subvencions a fons perdut. Per als afectats és necessari aconseguir una ràpida reactivació econòmica i una millora en infraestructures. La nostra activitat productiva s'ha tingut que parar dramàticament. A partir d'aquest moment poden passar 2-3 mesos fins que puguem produir el nostre primer article o producte i treure al mercat. En aquests 3 mesos nosaltres no anem a tindre ningun tipus d'ingrés i en canvi xic molts costos. Necessitem que aquest pla de defensa es renove
i es modifique i es millore, però moltíssim, perquè estem donant-nos compte que és insuficient. Alguns veïns també es queixaren de l'efecte barrera de l'autopista A7 i de la via del tren, queixa que també havia expressat ahir a Canal 9 l'alcalde de Tavernes. Tavernes ha donat una A7 que passa per al seu terme, que ens ha sigut de pantano para la població para la Riba. Ante la petición del Ayuntamiento, el ferrocarril hace en la retención de aguas cuando hay inundaciones de este tipo. Ara l'Ajuntament de Tavernes sol·licitarà al Ministeri de Foment que construïsca 4 nous passos d'aigua de 6 metres d'amplària per davall les vies de Renfe. Estos passos hauran de permetre que l'aigua no torni a estancar-se en el cas de pluges fortes. La visita que hem realitzat és per veure els punts en els que es puguen fer els passos per eliminar la quantitat d'aigua que tenim així i tirar-la per avall, perquè la via forma una barrera que això és el que està fent-li molt de mal a tots els que estem en concentració parcel·lària. I ara, després de la visita, esperem que en seguida es posen a treballar per a poder que la pròxima no sigui igual que aquesta. Per la seva part, la concessionària de l'autopista A7 ha assegurat diverses voltes que el traçat es va construir segons uns projectes aprovats pel Ministeri, complint la normativa vigent. Avui, després de les fortes pluges caigudes la setmana passada, la imatge és molt diferent. A la localitat de Tavernes de la Valldigna, els camps de tarongers encara estan inundats. Els fruits s'han perdut totalment i a les zones més protegides només s'ha salvat un 20% de l'arbrat. L'excés d'aigua acumulat en la terra suposa un greu perill per als arbres, que es poden veure afectats per l'aparició de fongs i fitoftora. És per això que alguns llauradors de Tavernes han optat per fumigar els pocs arbres que no han mort per protegir-los d'aquestes malalties. Estem fent un tractament per als hongos a base de fungicides, intentant salvar algo del fruit que queda i intentant veure si els tarongers poden recuperar-se algo. Algo del fruit que queda, quina perspectiva n'hi ha de salvar? Quasi només que un 20 o un 30%, així que la zona està prou protegida. En altres zones d'aquest municipi, els efectes de la pluja han sigut encara més devastadors i les pèrdues totals, tant en fruits com en arbrat. Els tarongers es perdran així dins de la comunitat de regants al 100%, i els tarongers, no sé si en aquesta toma es veurà, però que es perdran els casos més baixos, podria ser que es perdgueren la totalitat de tarongers també.